Málaga. Será, creo que es Antonio, que se va a capar la pelota. Meléndez con la pelota, Lasman. Y Antonio, capa la pelota. Primer lanzamiento. Meléndez, sota els pals. Quina responsabilitat. Antonio cap a la pilota. Antonio, i gol. Ha marcat Antonio. 1-0 pel Màlaga. Ara el llançador serà Zubillaga. Zubillaga cap a la pilota. Ja ha parat Faro. Comença malament, doncs, per l'Espanyol aquesta tanda de llançament. La ciutat Zubillaga pel centre. I Faro no ha tingut problema, vegin, per aturar la pilota amb la cama. Ursuriaga acaba la pilota. Ursuriaga. El llançament d'Ursuriaga, atenció. I gol pel mateix lloc que ha marcat Antonio. Ara la responsabilitat serà per Andrés. Gai. És Gai? Ara és el torn de Gai. La mirada marca. Gai cap a la pilota. I gol! Ha marcat Gai. Ara serà Ribas qui se'n va cap a l'esfèrica. Aquí tenim Gai, com ha enganyat perfectament Haro. I ha marcat el que suposa el 2-1. Estem ja pràcticament a dues hores que fa que ha començat el partit aquí a la Rosaleda. Ribas amb l'esquerra. Fora! Ha xutat Ribas i la pilota fora. S'ha tornat a igualar. L'home que ha marcat el gol del Màlaga, que ha permès arribar a la pròrroga, que ha permès arribar a aquests penals, ha desaprofitat el seu llançament. Atenció ara a Xavi Escaig. Atenció a Xavi Escaig. Escaig. I gol! Empat a dos en el marcador ara. Empat a dos en la tanda de llançaments. I si no ens equivoquem, és el torn Paquito. De Paquito, exactament. Meléndez sota els pals. 2-2. Piat per damunt del travessé. Juanjo, que no vol ni mirar-ho. Atenció, Paquito. Al mateix lloc que han marcat els seus companys. Al mateix lloc que han marcat els seus companys. Ja serà Andrés. Atenció, perquè falla un penal ara, ara sí que és... Aquí tenim Juanito, Juan Gómez. Andrés, i ha parat Faro. Ara sí que el Màlaga pot dependre del pròxim llançament. Pot dependre del pròxim llançament. Andrés ha xutat i Haro, que per cert, com podem veure, s'ha mogut molt avant, que després del llançament. Haro i Meléndez, que pot evitar que l'Espanyol de moment torni i continuï estant a segona divisió. Atenció, suposo que la banqueta de l'Espanyol Fox vol mirar això. Haro cap a la pilota. Fora! I fora! Fora el llançament de Haro! L'ha tirat sense cap confiança, cap ni una. Ara xuta Wolfram Butke, que té l'oportunitat d'empatar. Si la pilota no entra, el Màlaga continuarà primera. D'empatar la tanda a 3. Atenció, Haro sota el pal. Butke cap a la pilota, això ha d'entrar, això ha d'entrar, això ha d'entrar, entra! Gol! 3-3. I anem a la segona tanda de llançaments. Ara sí que és a l'autèntic tie-break. Qui falli
a segona. Qui encerti, a primera. Recordem, Antonio, 1-0. Subillà ha fallat. Se voler mirar ja el desenllaç d'aquesta tanda de penals. Atenció, Matosas. Llàstima, per poc, eh? Per poc. I és el torn de Fernando Maestre. Matosas, 4-3. Maestre ara. I la pilota no entra. L'Espanyol a segona, el Màlaga a primera. Quina llàstima, perquè Meléndez ha vist perfectament i la pilota li ha passat fregant el guant, eh? El brau lateral de l'Espanyol. Maestre, gol! Els justos van al cel. Pal i gol. Maestre, 4-4. I ara li toca a Merino. Vegin, el pal i dintre. Merino. Això és més que un play-off i més que tots aquests formes de decidir. Amb l'esquerra. I Meléndez sota els pals. Atenció. Meléndez, Merino. I gol. 5-4. Ara Luis Martín. Ha encertat Meléndez molt bé. La direcció de la pilota. Martín ara, doncs, haurà de passar pel que han passat abans els seus companys. La pressió, el nerviosisme. Haurà de batre Jaro. Ha costat molt de col·locar aquesta pilota. Esperem que no sigui difícil col·locar-la a fons de la porteria. Luis Martín. Per fer el 5-5 o per continuar segona. Luis Martín. Gol! 5-5. Aviam qui xuta ara. Xuta en la cabilla. Exactament, Milla. El jugador fitxat del Cádiz. Dels pocs fitxatges que ha fet el Màlaga aquesta temporada, al començament d'aquesta temporada. Villa cap a la pilota, Meléndez sota els pals. Atura! Para! Ha parat Meléndez, atenció! Atenció, perquè això canvia de signe. Alvesa. Albert Alvesa. De portar l'Espanyol a primera divisió. Albert Alvesa, el jugador de Gavà, que mira els seguidors de l'Espanyol, que ja l'agradaria superior, el saluda. Estem al costat de Juanjo. Estem al costat de Juanjo. Esperem el llançament. Atenció, aquest llançament pot fer que l'Espanyol jugui a primera. L'Espanyol a primera! L'Espanyol a primera! L'Espanyol a primera! Serà endavant, Joan Pazzi! Se n'ha anat corrents! L'entrenador de l'Espanyol plorant, se n'ha anat al vestidor. L'Espanyol ja és a primera. I anem a buscar l'opinió de protagonistes. Endavant, l'Espanyol s'ho mereixia. L'Espanyol s'ho mereixia. La família de l'Espanyol es mereixia això. Es mereixia això. Després del patiment, es mereixia això l'Espanyol. A la memòria tots estava Leverkusen, estava Mallorca. Però Màlaga no podia ser la tercera. La tercera anava la bona i l'Espanyol serà primera la temporada que ve. Enhorabona. Con que los malagueños se presentaban en el Carranza con sus gradas a rebosar tanto que en las arcas gaditanas ingresaron más de 20 millones de pesetas. Muchos nervios también en el terreno de juego, donde quiso poner orden enseguida Urizar Azpitarte, que mostró 14 tarjetas amarillas con 3 expulsiones, Quevedo y Barla por parte del Cádiz y Añón por parte malacitana. Oportunidades muchas, pero el gol de José en el minuto 12 de la segunda parte hizo vibrar el estadio. Un rayo de esperanza que se mantuvo para el Cádiz en la prórroga y que se apagó cuando en la primera tanda de penaltis falló Raúl. El Málaga tenía el ascenso al alcance de la mano, pero Antonio, que no marcó, puso de nuevo la incertidumbre. En la segunda tanda, Juan José marcó en su lanzamiento. El Carranza estalló con la esperanza y la mala suerte se casó con Emilio. Y mientras Endrey dejaba al Cádiz en primera, el Málaga se hundía en la tristeza y Cádiz se hizo una fiesta. En el terreno de juego y en los vestuarios se ponía un colofón brillante a una temporada de infarto. El Málaga pierde por segundo año consecutivo la primera división en una tanda de penaltis. Estábamos seguros de que íbamos a ascender.
Y máxime cuando tenía que tirar Antonio el penalti, que es un, vamos, que es el encargado oficial de tirar los penaltis, y sabíamos que no lo iba a fallar, pero esto es el fútbol. Hoy hemos fallado nosotros, no hemos tenido la tranquilidad suficiente para jugar al Cádiz cuando ellos estaban con 10 jugadores. Tenía que existir un tercer partido en un campo neutral, porque es realmente lamentable que tengas que jugar una, bueno, toda una temporada a 5 penaltis, ¿no? Es triste, de verdad. Llegará el momento en el que se hable y se tenga, diga lo que se tenga que decir con la coherencia que se debe decir. En el momento de acaloramiento no se puede decir nada, ¿eh? Hay que hacer una reforma en el Málaga forzosamente. Hay que hacerlo porque la segunda división es deficitaria en todos los terrenos, y entonces no tenemos más remedio que plantearnos una reforma. Desde luego, por segundo año consecutivo, que perdona la vida al contrario, y el contrario pues se la devuelve, pues entonces con un golpe pues fatal, que sin llegar pues a su objetivo.